cançons que em diu la meva ànima, o sigui que de vegades han sigut cançons per ajudar a parir les dones, o cançons per ajudar a plorar els que no podien, o cançons perquè les dones siguin felices en aquest cos de dones que tenim. I és com una mica el que en cada moment de la meva trajectòria m'ha vingut de gust fer, no? I de vegades han sigut coses més culturals, el sefardí, el dels jueus catalans, les tres cultures. És com, vaig començar més cultural i després a poc he anat com més espiritual i més cap a més teràpia, no? Ha de ser obra de la juventud, romper las cadenas.